som en Carme, que fa uns dies va denunciar un cas greu de discriminació lingüística. Ara ella ens donarà més dades, però que a més venia precedit per un altre cas que s'havia donat en també un altre espai públic. Havíem tingut aquesta agressió que s'havia donat a Son Espases i al cap de pocs dies tornem a tenir un cas de catalanofòbia, de discriminació per raó de llengua, en aquest cas també un espai públic com és un servei públic com és el transport de les Illes Balears, el TIP. No? Carme, en primer lloc, bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé, ara ja passats els dies estic un poc més tranquil·la, però el sentiment de frustració i d'humiliació pues, encara queda un poc. I Carme, explica-mos els fets primer de tot. Anem a conèixer exactament els fets. Estem parlant d'un dissabte, era un divendres, no sé si era un divendres, dia 29. Dia 29, sí. Dia 29 del mes passat, d'abril, era d'haver les 5. He de posar en antecedents que jo arribava corrent sols perquè plovia, jo havia d'arribar fins a Muro. Jo vaig agafar un altre bus, que va tardar un poc més de l'habitual per la pluja, i quan vaig arribar a l'Intermodal de Plaça Espanya, se'm va anar davant de la meva cara la línia que jo havia d'agafar, la 302. Per això, la meva pressa en les preguntes, que no ho tenia programat perquè se m'havia escapat el que jo volia agafar, jo havia d'agafar a Inca una llançadora i tenia un temps, i volia saber si aquell bus, que veia que ja obria portes, sortia ja, perquè de vegades posen doble bus. Quan està molt ple de gent, posen doble bus, i si posen doble bus amb una diferència d'un minut, encara podria agafar la connexió a Inca per anar a Muro. I per això aquesta pressa, si no jo ja ho hagués tingut mirat, l'horari. Llavors veig que aquesta 302 obs les portes amb el xòfer i dic, si surt ja, potser és un doble, encara podré agafar. I en tota naturalitat, perquè és la llengua que jo empleï normalment per comunicar-me, li vaig demanar, bones tardes, vostè surt ja? I me vaig quedar com un poc estorada perquè el primer que me va dir, cridant, això ha de quedar clar, que m'ho va dir amb un to de veu molt prepotent i cridant perquè tothom el sentís. No te entiendo, háblame en español que estamos en España. I dic, bé, però jo també puc xerrar la meva llengua. Diu, no, el català a Catalunya. I jo me vaig quedar com un poc estorada perquè no m'aspirava aquella resposta. Bé, ja t'he dit, va començar a cridar. Jo vaig sentir clarament... Això era un xòfer, Això era un xòfer. Hem de dir que aquest senyor no és espanyol, que és el que pensarà tothom de primera, perquè pensa que hi ha aquest nacionalisme espanyolista furibund que mos vol arrossegar en els catalanoparlants. Doncs no, aquest senyor era argentí. És a dir, l'espanyolisme és transversal, està a tot arreu, i també hi ha mallorquins que no defensen la nostra llengua, és a dir, és transversal. Jo veia clarament que la intenció d'aquella persona, quan alçava tant la veu per contestar-me, era que jo sentís vergonya, me fes petita, me volia ridiculitzar davant de les persones, perquè tothom va començar a mirar. Sí. I jo sentia que aquella persona em volia ridiculitzar pel fet de xerrar la meva llengua, i jo no entenia per què volia fer allò. Jo no li havia fet res. I dic, a més, sí que és vera, si no m'entén. Jo li vaig fer senyes, senyalant la mà, com allà on se du el rellotge, i en la mà li vaig fer senyes de partir. De quina hora parteix. Clar, i vaig vocalitzar molt bé, vaig xerrar molt a poc, tot per ajudar
en aquella persona, a la seva comprensió, si era veres que no m'entenia. Jo crec que d'aquesta manera fins i tot un alemany o un anglès m'hagués entès, perquè les senyes són universals. Bé, el senyor va tancar el bus una altra vegada i se va partir. Jo vaig quedar molt humiliada, tothom mirava, vaig passar molta vergonya, però dic, és que aquesta persona és el que vol, el que ens volien fer sentir ja fa molt de temps, ridículs, pel fet de xerrar la nostra llengua. Vaig anar a cercar un responsable en aquell moment, el vaig trobar, un responsable d'estip, diguéssim, de l'àrea d'allà de l'Intermodal, i li vaig dir, escolta, aquesta persona m'acaba de cridar molt fort, diguem-me això, jo li he fet una pregunta adient, jo no li estic demanant per un tractat de filosofia, que entenc que potser no tindria el nivell, però a quina hora parteix el bus, o si se'n va ja, crec que són coses fàcils. Bé, li vaig llevar importància i me va dir, bé, potser ha tingut un mal dia, deixeu anar. I jo pensava, per què ho hem de deixar anar? Si és una discriminació igual que si jo fos negra o si jo fos musulmana o si jo fos transsexual. En cap moment, en cap d'aquest cas, m'haguessin llevat importància en aquests fets. Tot d'una hauria estat un fet greu de discriminació. I per què blanquejam aquestes discriminacions diàries? Bé, el cas és que jo tenia pressa per agafar la llançadora Inca i vaig fer la fila de la 302. I dic, bé, potser després estarà menys estressat, no sé. Quan me toca el moment, li torno a fer les senyes en la mà, assenyalant allà on se du el rellotge, i igual en les mans, dic, te'n vaig ja, per saber si pujar o no pujar, o anar a agafar el tren per fer l'enllaç, jo què sé, jo no volia molestar. Bé, me torna a dir el mateix, me torna a cridar molt fort i comença a espitjar el claxon moltes vegades per cridar l'atenció. O sigui, l'intenció en tot moment era obligar-me a que jo canviasse la llengua per a ell estar feliç. És que no ho entenc, jo no sé quin problema tenia i per què me volia humillar d'aquella manera. El cas és que comença... Jo li dic, com que ja veia que no me volia... No és que no m'entengués, és que no hi havia voluntat d'entendre, ja ho vaig veure clar. Pues li dic que si xerrava anglès. I me va... Bé, abans d'això, passa un fet que és un dels més greus, que això crec que sí que inclús seria delicte, encoratja a la gent a que m'espitgi i me llevi del mig, perquè jo li feia nosa, perquè xerrava en català. I comença a dir a la gent, empujadla, quitadla d'en medio. I jo no me podia creure el que estava passant. Per què m'estava passant això a jo? Jo què havia fet? Bé, la gent me comença a espitjar, a empènyer, a malmetre. Finalment, jo puc en aquest bus, li dic en anglès, what time do you go? I me contesta a la resposta. Inverosímil. O sigui, en anglès me contesta. I bé, finalment, jo passo la targeta i quan passa la targeta me va dir la frase que jo més me va quedar gravada. Ho veus com ets mala persona, que ho fas aposta. I jo durant tots aquests dies he estat pensant i reflexionant. Tots els mallorquins que ens volem adreçar en la nostra llengua resulta que són males persones per aquest fet? Si jo xerràs castellà seria una bona persona? És que no entenc molt bé per què me va dir això. Bé, jo vaig quedar en aquell moment, ja vos podeu imaginar, fiblant, estava molt nerviosa, una situació molt estressant, molt angoixant. Després jo no entenia per què les persones davant d'un fet claríssim de discriminació se posicionaven en el costat de la persona que m'estava maltractant lingüísticament.
O sigui, se posaven del seu costat en lloc de posar-se en el costat de la víctima. Jo no entenia res perquè estava passant això i bueno, molt nerviosa, me tremolaven les cames, me tremolaven les persones que hagin passat per una situació així m'entendran, sí. És una situació molt desagradable, que no tenim es per què passar, perquè és que no has per què. Vaig cridar en aquell moment en el telèfon d'atenció en el públic d'Estip, li vaig dir... Des de dins el bus, això? Des de dins el bus. Sí, sí. Me va dir, espera un moment, me va deixar en espera, després me va dir que havia de fer la queixa per escrit, me va dir per internet o el que sigui, en la denúncia que hagi de fer, i jo dic, però quina denúncia? De policia, te refereixes? Bé, el que troba dient. I dic, bé. No me va servir de molt, però bé, vaig baixar d'aquell bus tremolant. Okay. I jo encara estic pensant, és el dia d'avui, que han passat diversos dies, i encara estic pensant què és el que va sentir aquella persona que tant li va ofendre. Què és el que jo vaig fer tan malament per motivar la reacció tan visceral d'aquella persona? Perquè jo l'únic que havia fet és demanar a quina hora surt el bus en la meva llengua. I vull que quedi claríssim una cosa, que quan jo xerxo la meva llengua, a una situació normal del dia a dia, la meva intenció no és ni ofendre ningú, ni faltar el respecte a ningú, ni... És a dir... Evident, només faltaria... És a dir... Nosaltres xerram per comunicar-nos i perquè mos contestin i perquè mos responguin. Però hi ha gent que pensa que ho feim com a provocació, però que això no és el cas, que és que nosaltres mos expressam així perquè en naturalitat és la llengua que jo emplec diàriament. Carme, bé, ja, de fet, ja mos has explicat no només els fets, sinó com te vares sentir, no? Per tant, a partir d'ara, això com continua ara? Presentaràs una denúncia, una reclamació, a banda de lo que ja has fet, diguem, a nivell d'entitats de defensa de la llengua, o ara mateix aquesta entrevista, que en el fons és també una denúncia pública d'un fet gravíssim, no?, de discriminació, no? Quines passes més faràs? Bé, demà aniré a posar la denúncia per escrit en paper físic a Sintermodal, l'oficina de Sintermodal. M'acompanyarà la plataforma per la llengua, que s'han posat en contacte amb jo per si volia rebre suport d'ells. Ells han convocat la premsa, que seran allà també que expliquem els fets o que expliquem allò que trobem adient, i jo esperaré un poc per veure la reacció, no sé, de les autoritats, del director o coordinadora del transport terrestre de Mallorca, menys si troba dient una reunió, perquè mos expliqui per què passen aquests fets. Esperaré un poc. Si no trobo resposta, tal vegada miraré de posar una denúncia també al Consum, un poc el que me diguin també i m'assessorin. Ja per acabar, per què creus que passen aquests casos a partir de la teva experiència? Hi ha com una... Perquè és el que tu deies, quan tu te vol entendre, t'entén, encara que no entengui l'idioma, només pel context, no? I per això. Aleshores, hem de constatar que no hi ha aquesta voluntat d'entendre, no? Hi ha aquesta voluntat com de que els mallorquins i les mallorquines s'humilien, no? És aquesta un poc la conclusió que n'extreus. No ho sé, també m'estim més que te l'acabi, que la treguis tu, que no jo, eh? Sí, això no és nou d'ara, això fa molt d'anys, que la intenció és ridiculitzar a la gent que xerra una llengua que sigui diferent en el castellà, fer-la sentir petita,
fer-la sentir ridícula perquè canviïn de llengua. I això ho vaig veure clarament l'altre dia. La intenció era que jo sentís vergonya i canviàs en el castellà. I com que no ho aconseguia, doncs cada pic se posava més nerviós. Jo el que veig és una cosa, que tot això passa perquè hi ha una voluntat política i de les administracions de que passi. Perquè això seria tan fàcil com demanar un certificat, ja no per xerrar. Una cosa molt important, en cap moment jo esperava que aquella persona me contestés en català, perquè jo ja sé que no tothom... Jo només volia ser entesa. Jo donava per fet que me contestaria en castellà. Jo no li volia a ell que canviés de llengua. I tot això no passaria si tinguessin un mínim de coneixement de la llengua i si des de l'empresa contractant li demanàs un mínim. Per això no només passen el TIP, passen a CMT, que sí que tenen aquest requisit, i passen moltes altres administracions públiques, institucions públiques, que malgrat tinguent certificats, inclús B1, te tenen en castellà, perquè no hi ha una voluntat de fer-lo servir. El que veiem clarament cada dia, diàriament, en qualsevol petita circumstància, és que hi ha una catalanofòbia molt evident. No sé per què, crear, no sé, sincerament. Carme, moltes gràcies, no només per la teva fermesa, sinó també per ara atendre-nos i explicar-nos aquest cas amb aquesta voluntat de que qualque dia s'acabi aquesta situació, no? Això esperem, que un dia puguem xerrar la nostra llengua lliurement per tot, des del matí al vespre. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Tomeu.